Un dimecres al mes, el sòtan de la biblioteca es converteix en el punt de trobada d'una espècie anomenada els menjamots. De 5 a 6 s'hi reuneixen nens d'entre 10 i 11 anys i de 6 a 7 nens i nenes de 12 a 13. Són petits lectors que mensualment es troben per parlar d'un llibre que han anat llegint durant el mes. Tots llegeixen el mateix llibre i aprofiten aquest moment de trobada per posar en comú sensacions, coneixements, dubtes i interpretacions que han anat experimentant al llarg de la seva lectura. Els menjamots aprofiten aquest dimecres al mes per compartir l'experiència de llegir llibres. Junts aprenen a entendre els missatges i els continguts i s'enriqueixen la lectura. Els dimecres donem el llibre, si hi ha molts, tothom, i si hi ha pocs llibres, els repartim. Un dia et truquen i et diuen que ja el pots venir a recollir. I els llibres que ens donen ja els llegim i diem si ens ha agradat, com és, el que explica, si és l'autora, com escriu, si és una novel·la, si és un conte, una història, si ha passat real o, una mica això. Durant aquesta sessió de menjamots, els nens i nenes també es poden recomanar llibres els uns als altres. Poden convidar a llegir contes o novel·les que els hagin agradat o que considerin que poden entretenir els seus companys. La Biblioteca Mar de Vilalba ha creat, doncs, una espècie de lectors que, sota el nom de menjamots, tenen la sort d'aprofundir mensualment en el món dels llibres i de gaudir del moment de lectura d'una manera original i divertida.